En nom de la Federació d'Entitats de Cultura Popular i Tradicional de Barcelona Vella i la Casa dels Entremesos, us donem la benvinguda a la sala d'actes de la nostra casa. La Federació, en tota la programació anual d'activitats que ens ofereix, suma la producció o la programació particular de la Federació amb la programació de les entitats, de les 14 entitats que estem associades a la Federació. Cosa que ens complau perquè vol dir que les entitats tenen empenta, ganes i força per organitzar activitats i per oferir-nos actes com el d'avui. En el cas que l'acte que anem a començar, organitzat per l'Associació de Festes de la Plaça Nova, en la que ens presentaran el protocol festiu de les festes de Sant Roc de Barcelona a la Plaça Nova. Doncs sigueu tots benvinguts i benvingudes, sapigueu que aquest edifici és la casa de tots, per tant, la casa vostra també, i us deixem amb el president de l'associació, en Xavier Cordomí, i en Bernat Roman, que també forma part de l'associació, i el convidat d'excel·lència, que és en Pep Fornés. Moltes gràcies per compartir amb nosaltres aquest acte i esperem que en gaudiu. Gràcies. Bé, bona nit a tots. Des de l'Associació de Festes de la Plaça Nova, agrair a tots els que heu vingut avui. Ens omple d'orgull veure la sala tan plena. Agrair a tots els que heu vingut, agrair a totes les plaçanovines i plaçanovins que estan aquí, agrair també a tots els participants i les participants del concurs de cartells, que també avui presentarem el cartell guanyador del concurs i, per tant, el que serà el cartell d'aquestes 434 festes de Sant Roc, que aquest any celebrarem del 13 d'agost al 16 d'agost. I doncs res, dir-vos que l'acte l'estructurarem en dues parts. A la primera part presentarem el protocol festiu i a la segona part doncs, ja destaparem aquest cartell que tenim aquí tapat i us donarem a conèixer doncs, la imatge gràfica d'aquestes festes i la que ens acompanyarà d'ara fins Sant Roc. Tots vostès us deixo amb el Xavier Cordomí, el president de l'Associació de Festes. Gràcies. El Bernat és el nostre vocal de comunicació, imatge i divulgació, juntament amb l'Agnès, i bé, el conduït tot aquest, perquè l'han presentat com un membre més de l'associació, volem fer incidència de que la Plaça Nova, malgrat el que oràvem i les festes de Sant Roc fa 30 o 40 anys, doncs estan ben vives i hi ha noves generacions. I això demostra, doncs, com s'omple la sala, perquè Sant Roc veig que encara fa miracles, no sé, per aquí, doncs veig que encara fa miracles perquè encara té aquesta capacitat de crida, perquè hi hagi gent d'altres viles que vinguin a Barcelona, al cor de la ciutat, a parlar de Sant Roc. I no ho dic pels companys d'Arenys, que també, els nostres companys en aquesta trajectòria de festes patrimonials d'interès nacional, hi ha dos Sant Rocs, festes patrimonials d'interès nacional, els d'Arenys, que també tenim el plaer de comptar amb ells, i que ja us anuncio que hem establert una bona relació amb Arenys i que ben aviat la casa tindrà una exposició dedicada a Sant Roc d'Arenys també. Sobretot ho dic per la gent de Gràcia. La gent de Gràcia no ha sortit de la seva vila, però ha sortit una germinació de Gràcia per venir a Barcelona, que és gairebé l'esforç que faig jo a vegades per sortir de la muralla i per anar a Gràcia. O sigui que moltes gràcies per haver vingut, companys, tots plegats, gent de Gràcia, la gent d'Arenys, tots els altres, gent de Ciutat Vella, de Barcelona, tots els nostres amics i companys del districte de Ciutat Vella, benvinguts també, de la parròquia del Pi i tants col·laboradors amb l'Associació de Festes de la Plaça Nova i de la Casa dels Entremesos, que és un plaer de veure tots plegats aquí en aquest acte.
En aquest acte, que com bé ha dit el Bernat, té dues parts. Aquesta primera part de la presentació d'aquest llibre que l'hem titulat Sant Roc de Barcelona a la Plaça Nova, el protocol festiu, i de la presentació del cartell. Primer vull desvetllar el títol d'aquest llibret que ens presentarà, que ens farà el panegíric, el nostre amic, company, estimat, benvolgut i gracienc, Pep Fornés. Ens ho farà després. Aviam, protocol festiu, un altre protocol, ostres, jo que fa regust, que és anem una altra vegada a fossilitzar les festes, a establir... No, protocol festiu, en aquest llibret el que nosaltres expliquem, a part de fer un breu resum del que ha estat les festes de Sant Roc, ara ja en aquests 434 anys de trajectòria, explicar una miqueta el que és l'associació que avui en dia portem endavant aquestes festes, que no podem oblidar que som els continuadors i els hereus. En certa manera som encara la confraria de Sant Roc de la Plaça Nova de la Catedral de Barcelona, encara tenim el sant a la Catedral i també tenim un sant a la parròquia del Pi, i tenim un sant a la Plaça Nova, i tenim altres sants per altres indrets, a part dels de Gràcia, que això ja és tot un altre món també. Els Sant Rocs de Gràcia, aprofito per dir que s'ha escrit un llibre sobre els Sant Rocs de Gràcia també molt interessant. Bé, sobretot és perquè en el que anomenem el protocol expliquem aquells actes més tradicionals, més, podríem dir, centenaris, perquè de fet tots els que expliquem són centenaris, perquè al llarg d'aquests 434 anys la festa ha anat deixant, sense voler, ha anat deixant un pòsit d'activitats i de tradicions que són les que s'han anat allargant al llarg dels segles, al llarg dels anys, més o menys renovant-se, actualitzant-se i arribant al que són avui en dia, però són aquests que detectem en aquest protocol els que segueixen aquesta trajectòria, algunes des de fa 434 anys o més, des que el sant és patró també de Barcelona, això ho hem oblidat, que Sant Roc és patró de Barcelona des del 1519, i altres doncs, que tenen 300, 200, 100 anys de tradició. I amb això simplement expliquem com fem avui en dia aquests actes, o com els havíem fet, i el que volem és transmetre a les futures generacions, a la nova gent de plaçanovins i plaçanovines, gent de Ciutat Vella, gent d'arreu de Barcelona, que així és com ho estem fent ara, però que ells són molt lliures de, amb la seva voluntat, amb el seu esforç i amb les seves ganes de fer, continuar aquestes activitats o transformar-les com creguin millor. Això per una banda. I per una altra banda també posar un punt d'alerta de dir, en compte que nosaltres, els plaçanovins i les plaçanovines, som els que vetllem perquè aquesta tradició es pugui complir en el seu territori, és a dir, en l'ús de l'espai públic, que és el lloc on la gent ens trobem i on la gent fem festa, on ens trobem per celebrar el que creiem convenient, en aquest cas el patró del barri, en aquest cas una festa popular, però vetllem perquè això es produeixi i per tant aquest espai públic que és de tots, dels ciutadans i de les ciutadanes, sempre ha d'estar a punt perquè els ciutadans i les ciutadanes quan en vulguin fer ús el puguin utilitzar. No és un espai privat de ningú, ni és propietat de l'administració, sinó que és propietat dels barcelonins i de les barcelonines. I nosaltres, això és un fet que ha marcat les festes durant segles. El nostre espai públic de celebració. Sabem que hi ha un espai, que és on renovem el vot, que és dins de l'església, o bé la catedral, o dins de la Basílica del Pi, però hi ha un espai geogràfic, un territori propi en el barri de la catedral, Castigat, i a la plaça Nova, més que Castigada, que és on celebrem la nostra tradició, per 434 anys. I això cada any és una batalla. I aquesta vegada la batalla es tradueix en els arbres que ens apareixen sense haver terra, que ens apareixen a la plaça. Estem negociant en aquest moment, ara entra la part denúncia, els que són de l'administració, si no el cas. Estem negociant l'espai i estem treballant amb la Guàrdia Urbana perquè es puguin retirar els cestos que estan lògicament per seguretat, perquè lamentablement el dia després de Sant Roc és lamentablement l'aniversari de l'atemptat que va haver-hi a Barcelona a les Rambles. Quan estàvem desmuntant les festes va haver l'atemptat. Bé, aquests arbres tenen un motiu perquè estan plantats, però aquests arbres cada vegada creixen i aquells arbres ara ja són un bosc. Bé, aquest bosc placenoví,
que estem ara negociant per una banda amb Guàrdia Urbana i per una altra banda estem negociant amb Parcs i Jardins a través de l'Ajuntament perquè es retiri, perquè nosaltres ja posarem altres mesures com tanques, banderes, etc., doncs pugui col·locar-se a l'escenari de la festa, pugui col·locar-se a l'aforament de cadires. Doncs, curiosament, avui és dimecres, fa 2 dies, no només no s'han retirat exàmens, sinó que han aparegut 3 testos més. 3 testos que van just al voltant la centenària Buganya des del 1884 al mes de allà estan els testos. Anem a treballar perquè aquests testos pel dia de Sant Roc no hi siguin allà. Bé, és un llei. En definitiva, per què presentem aquest llibre? Presentem aquest llibre perquè nosaltres som una sèrie de gent que fa 30 anys, fa 40... Bé, vull dir una cosa, que potser no ho saben ni els meus companys de l'associació. Aquest any per Sant Roc fa 50 anys que jo vaig entrar a formar part de les festes de Sant Roc, el 1973. Per tant, vull dir, quan jo vaig entrar el 1973, la festa estava, el barri estava, com ara ens explicarà el Pep, el barri estava molt castigat, feia pocs anys que s'havien destruït moltes cases i havia marxat molta gent del barri i només quedava gent gran que tirava la festa endavant i la cosa estava acabant. Bé, han estat gairebé 50 anys o 30 lluitant perquè això es consolidés i avui ho hem aconseguit, crec jo, com ho hem aconseguit, consolidant Sant Roc com a festa patrimonial d'interès nacional, que hi hagi aquest reconeixement i que la festa tingui continuació. Per tant, aquest llibre és per dir fins aquí hem arribat, però volem continuar. Si més no, 434 anys més i aquí us donem les pautes, no els col·laceromins i col·laceromines. Moltes gràcies i amb vosaltres el Pep Fornés. Gràcies, Xavier, gràcies a tothom i gràcies per convidar el Gracien a baixar a Barcelona de tant en tant. La intenció de la meva presentació no és altra que intentar fer diferent una presentació d'un protocol festiu d'un llibre. Intentar explicar el perquè d'un protocol festiu. D'alguna manera ho ha dit en Xavier Cornelí. Sant Roc, sant taumaturg, que preserva de plagues, va ser molt venerat a la ciutat de Barcelona. Per això moltes de les fornícules que als carrers guarneixen cantonades eren per permetre que la Junta del Morbo, que era, diguéssim, el Consell de Salut de la ciutat de Barcelona en aquell temps, el Consell de Salut, permetés que es pogués fer la festa. Perquè quan hi havia pestilències, les festes quedaven anul·lades, prohibides. Sant Roc protegia. De fet, el vot del poble va ser perquè el barri aquest va passar d'allà d'una pesta negra. Per tant, van atribuir el patrocini de Sant Roc i van dir, escolta, fem un vot, fem-lo patró de Barcelona. De què ens preserva avui en dia Sant Roc? De què ens ha de preservar Sant Roc? Ens ha de preservar, entre altres coses, de les plagues modernes, que allà on hi ha arbres i hi posen més, i on no s'hi pot passar, has de posar-hi tanques, ens preserva de vegades de la burocràcia. Dit d'una altra manera, per què un protocol festiu? Què vol protegir un protocol festiu com aquest? Vol protegir la gent que fa la festa d'aquell qui de vegades la vol massa normativa o la vol condicionada. Quan anem per la ciutat, quan anem per un poble, una vila, quan anem per un lloc que té ànima, que té personalitat, ho notem tot seguit quan veiem les parets d'unes cases. Passes a prop d'un casino amb taules de marbre, encara que estigui tancat, et pots imaginar el so que fa el dòmino rascant damunt la taula. I els crits de la gent i quan estava permès el fum del tabac, dels avis, dels padrins. Vull dir que els barris, les ciutats, tenen una personalitat que es conforma al llarg dels anys per la gent que hi habita. L'important d'una ciutat no són les pedres, sinó la seva gent.
És la gent que fa la ciutat, Civitas. És la gent que fa les pedres i que les posa una damunt l'altra. És el temps que les embelleix. És el temps que els hi dona pàtina. Un cop tenen pàtina, comencen a esdevenir patrimoni. I ens les arribem a estimar. Arribem a estimar les pedres que ens envolten, el barri que ens envolta, perquè tenim una memòria que compartim. Tenim alguna cosa que ens fa ser gent, comunament. Qualsevol dels detalls que podem trobar a les pedres de la plaça Nova i del seu entorn ens recorden el pas del temps i ens identifiquen. Qualsevol símbol cobra vida, fins i tot és fotogènic. Quan ve un turista i ho veu, diu, coi, això té anys, això té vida. Per un veí, per una veïna del barri, no només té vida, sinó té sentiment, té records, té memòria. Hi ha memòries que s'afegeixen. A mi, per exemple, aquesta imatge em recorda el meu amic Josep Plantiura, que va fer les portes de la Pia Almoina amb ferro forjat en els seus tallers. És d'aquells que fa moltes obres pels capellans, mossèn? En Josep ha fet campanars impressionants, tots fets de forja. Li dona una nova manera de viure, perquè si una cosa hi ha immutable en una trama urbana és el canvi. Canvis que deixen vestigis, que deixen empremta. Per tant, qualsevol plaçaroví té memòria de la plaça. Per què aquesta festa té un sentit tan important que cal protocolitzar? Perquè la festa significa la resistència contra l'oblit, en aquest cas. Permeteu-me llegir-vos un petit fragment, o llegiu-lo perquè el teniu aquí. Les festes de Sant Roc de la Plaça Nova són tot un referent històric pel que fa a la seva vessant popular i tradicional, però també pel fet de ser unes festes que han resistit amb el pas del temps tota mena de dificultats, la qual cosa no només la converteix en una festa que manté l'essència dels seus inicis, sinó que és també un acte de resistència. Quan en Xavier Cordomí escriu això, ho diu amb tota l'ànima, amb tot el cos i amb tot el seu saber, perquè ho ha viscut, ho ha mamat, i ho ha sentit. Potser no ho va viure, potser era massa menut quan les bombes queien senzillament no hi eren, però això va passar l'any 38. Van ploure bombes sobre Barcelona, van caure aquí els arcs, en aquest antic aqüeducte. El barri va quedar malmès, però no va quedar del tot destruït. Un bombardeig pot malmetre uns edificis, però es poden reconstruir, es poden refer. Què va passar? Que no es van reconstruir. Perquè qui tirava bombes va acabar governant la ciutat. Les festes de Sant Roc han sabut mantenir la identitat del barri i de la ciutat, l'orgull de pertinença i la resistència per sobreviure i fer visible en temps difícils aquest racó de la ciutat, la plaça Nova i el barri de la catedral. Estem parlant del cor de la ciutat, estem parlant d'un nucli vell, d'un barri vell, on hi vivia gent, on hi havia tallers, on hi havia gent que patia, gent que sofria, gent que s'ho passava bé i s'ho passava sobretot bé en festes. Aquí hi ha una sèrie d'imatges d'època que en aquest llibret que us recomano podreu veure que hi ha un recull d'imatges que parlen per si soles. Les imatges són molt evocadores. Jo diria que són significants i significatives, no nostàlgiques. No podem tenir nostàlgia d'una cosa que no hem viscut. Senzillament tenim un
record, tenim una memòria que compartim, és un patrimoni, aquesta memòria, intangible, però que per intangible no l'aterren les bombes. El vot del poble, ho ha explicat en Xavier, l'any 1585 va patir Barcelona una terrible pesta, la bubònica, de les dolentes, N'hi havia 5 tipus de pesta, podia ser el còlera, que era molt freqüent a la ciutat, aquí el Guillem Roma, en el llibre de Sant Roc de Gràcia, parla de la gran epidèmia del segle XIX de còlera a Barcelona, que va causar estralls a Gràcia, per això hi ha tantes fornícules de Sant Roc pels carrers Fraternitat, Llibertat i de més, no? I Mateu. Però Sant Roc també va ser, diguéssim, un sant invocat per la pesta del segle XVI. Al barri de la Catedral, la gent no va patir les pèrdues que van patir altres barris i es va creure, va ser una creença, que la imatge de Sant Roc era miraculosa i per això es va fer un vot del poble. Un vot és un compromís, és una promesa que si el sant et protegeix, tu l'invocaràs i li retràs homenatge d'alguna manera en festes. Sota el franquisme és on el barri va acabar sent aterrat de debò. Va ser el franquisme que va bombardejar el barri i va ser el franquisme el qui va eliminar el barri i va fer desplaçar unes 1.700 persones a fora del que era el barri vell del centre de la ciutat de Barcelona. Van fer una avinguda que va comportar la desaparició de moltes vivendes. El curiós és que, passada la guerra, es va fer algunes sardanes que semblava que no passava res, que es podia tornar a fer. Hi va haver ball de bastons dels falangistes. Això també ho explica aquest llibre de protocols festiu en el monòleg documentari. L'any 40. Tot just acabada la guerra, nou alcalde, ganes de fer feina, evidentment, alcalde imposat. En aquest cas va ser un alcalde imposat des de les autoritats franquistes, des de la capital, des de Madrid. I llavors hi havia ganes de fer net, esborrar els efectes de la forma més ràpida possible. Així es va tirar a terra tot el que quedava en peus, es va ordenar l'enderroc d'edificis, es va projectar la Gran Via C, el que havia de ser l'avinguda de la Catedral, es va fer desaparèixer uns quants carrers, Boters, Bou de la Plaça Nova, Sallent, carrer de la Palla, dels Arcs, dels Capellans, dels Sagristans. Les obres de demolició van acabar l'any 58, imagineu-vos l'impacte. Gairebé devia semblar com les obres de la Via Laietana de Falsell. Us podeu imaginar la pols, el merder. Diuen que la història, que la pinta en Calva, t'ajuda a entendre una miqueta i a preveure el que pot passar en el present. Els antropòlegs són molt raros i fem servir el mètode comparatiu, diem que comparar és entendre. Comparem la demolició, la destrucció, el canvi. Curiós veure ha estat que a la Via Laietana, aquí sota, només aixecar 4 pedres van aparèixer cases romanes. Estan a tocar, tenim les ruïnes, els jaciments a flor de superfície. El carrer de l'Infern. Ha sortit al carrer de l'Infern. Imagina't, surten carrers així que aixeques pedres aquí. Una ciutat es posa damunt de l'altra. A vegades no per voluntat de la gent. Què dic? De vegades.
mai sol ser per voluntat de la gent que hi viu, sinó que algú humana, algú decideix canviar-ho tot. És cert, i reitero el que us he dit, l'única cosa immutable en una ciutat és el canvi, però els canvis poden ser traumàtics o poden ser volguts, participatius, i no es tracta de fer un procés de participació per decidir com serà la Via Laietana, ja m'enteneu. Carrer de l'Infern, 2.0. Un protocol per la salvaguarda. Diríem, per la salvaguarda de què? Salvaguarda del patrimoni, manteniment, organització i realització de les festes de Sant Roc de Barcelona a la plaça Nova. Divulgació de la memòria popular del barri de la catedral, contra l'oblit i per la dignitat de les plaçanovines i els plaçanovinis. Promoció de les cultures populars i tradicionals i de la participació associativa mitjançant les nostres colles de cultura popular, d'adults i d'infants. Gegants, nans i capgrossos, bestiari, diables, diablesses, grallers, tabals i jocs populars. Estem parlant de salvaguardar la voluntat de la gent, les ganes de fer festa, de sentir-se, d'identificar-se amb un barri, amb un lloc i una manera de viure. Es tracta de no renunciar de cap de les maneres a ser com volem ser, a imaginar com volem relacionar-nos. Es tracta d'això, ni més ni menys. De fet, això es fa tot sovint a les festes. Fan el prodigi de convertir la nit en dia i el dia en nit. Fan el... perquè a vegades anem a dormir quan no toca, no? Ja tenim molta sort i hem dormit tota la nit. O, per exemple, a les festes fan el prodigi de conèixer els veïns. En un moment, en el segle XXI, en una societat urbana i complexa com la de Barcelona. Per tant, si una cosa tenen les festes és que surten molt barates com a prevenció de conflictes. Una festa és una excel·lent inversió per mirar de relligar la societat. Una festa és molt profitosa a l'hora d'aconseguir fer el prodigi de mantenir viva la identitat d'un poble. El fet de sentir-se d'un lloc. És això el que vol preservar ni més ni menys aquest protocol, perquè així ho diu, ni més ni menys. Després t'explica que sí, que hi ha la benedicció, que hi ha els panets, els panellets de Sant Roc. Després diuen que hi ha els gegants de la plaça Nova i que s'ha de fer el correfoc infantil. Tot això està protocolitzat. Però per què? Per preservar-ho d'algú que potser considera que aquest tipus de festes no toquen en el segle XXI. És que hi ha qui pensa realment que el que toca és festivalitzar la festa. Potser resulta que festivalitzar la festa també és un procés de festivalització de la ciutat. Llavors obres un carrer Consell de Cent, l'omples d'arbres, i ja veureu d'aquí un any com es festivalitzarà ple de terrasses de bars. És que és evident. Jo recordo quan l'associació de veïns del Poble Sec m'explicava que va aturar la intenció municipal de fer derivar el turisme de creuers cap al Poble Sec i cap al carrer d'en Blai, perquè ocupaven massa la Rambla. I era una forma d'esponjar la ciutat i de repartir el turisme de bar per diversos barris. Tal vegada, no ho sé, potser són mal pensats. Potser això serà un efecte no desitjat de les grans superilles, podria ser. El meu col·lega Manuel Delgado, ara aviat en el Congrés d'Antropologia, que es farà al Congrés Català d'Antropologia, parlarà del capitalisme d'esquerres i posa com a exemple del capitalisme d'esquerres la política de creació d'espais verds en una ciutat, fent veure que així canviarem el clima i mirarem d'evitar la contaminació. Tot el que signifiqui prendre cervesa o refrescos en una terrassa de bar està permès. Seure amb el cul a terra en una plaça està prohibit.
per prendre un botellón. Està mal vist. Ser pobre és fotut, també aquí a Barcelona. No sé si se m'interpreta, però el que vull dir és que aquest protocol no només preserva una festa, intenta preservar una manera de ser de barri, una manera de ser gent i una manera de ser ciutadans. Gràcies. Moltes gràcies, Pep. Jo crec que realment el Pep és la contra del llibre, per tant. Bé, una cosa, abans d'agrair-li al Pep, agrair-li tot perquè, a part que ens coneixem de fa molts anys de treballar junts en el món de la festa i en el món del carrer i de més, El món del carrer, cuidado. de l'espai públic, la utilització de l'espai públic, i malgrat que ell és gracienc i jo soc barceloní d'ell, malgrat això, crec que ens entenem molt bé i sobretot el Pep ha entès molt bé el sentit del que vol dir plaçanoveitat. És a dir, allò que fem els plaçanovins i plaçanovines. Compte, que per ser plaçanoví i plaçanovina i de Bot de Sant Roc no cal haver nascut al barri de la Catedral, sinó simplement viure d'aquest esperit de resiliència, de resistència per les nostres festes, per les nostres tradicions i pel futur del nostre. I com el Pep és un bon plaçanoví i com ja ha fet tantes coses amb l'associació de festes de la Plaça Nova, crec que el millor que pot fer és que el Pep amb nosaltres comparteixi aquesta taula amb la sardaneta de la Plaça Nova. Hombre. Gràcies. Gràcies.